Doncs el bruxisme és una activitat de la musculatura d'aquesta zona d'aquí, que s'anomena masticatòria, que consisteix en que s'activa més temps del que hauria de fer. Aquesta musculatura el que fa és activar-se en l'hora dels àpats, és a dir, quan mengem, esmorzem o sopem. Si l'activem durant el dia, com per exemple pot ser simplement contactant les dents, una cosa que fem molt habitualment, estaríem parlant de bruxisme. El bruxisme és una activitat, no és una patologia, això és important. Fer-ho a vegades pot ser perjudicial, però a vegades també pot ser preventiu. Quan parlem de bruxisme preventiu, sabem que hi ha motius com per exemple pot ser el roncar o les apnees, problemes respiratoris, que ens indueixen a fer bruxisme durant la nit, quan estem dormint. Per què? Perquè si ens estem quedant sense aire, amb la boca oberta, el que farà el nostre cervell és protegir-nos i tancar la boca fort per l'activitat. I en aquest moment estarem bruxant, però serà preventiu, perquè ens estarà evitant que ens ofeguem. Una cosa similar passa amb el refluxe, és a dir, quan l'àcid ens puja de l'estómac cap a la boca. Això és molt important a nivell dental, perquè sabem que si hi ha molta presència d'àcid, podem veure unes dents més trencades, més lesionades, i per tant és important protegir-les. En aquest moment estem tenint àcid i la nostra boca necessita baixar aquesta concentració, el que fa és bruxar per activar les glàndules de la saliva, la producció de saliva, i també baixa. Una altra manera de protegir o d'alliberar gràcies al bruxisme és amb l'estrès. Quan estem més nerviosos, bé sigui per estrès emocional o també per estrès físic, per exemple, quan estem corrent, quan estem fent una activitat de força alta o a vegades quan estem simplement cuinant, llegint o fent activitats que no tenim molta consciència de que ho estem fent, també tendim a bruxar, a fer aquesta força per intentar treure tota aquesta situació que estem tenint. Què ens pot provocar el bruxisme? Principalment ens pot provocar una pèrdua de la dent, és a dir, veiem que ja no té la forma habitual, sobretot en els canins, la dent aquesta que té la punxeta passa a estar més plana i això ens pot estar indicant que hi ha un tipus de lesió a la dent o fins i tot podem veure dents que es trenquen i per altra banda podem veure dues coses molt clares. Una molt típica que és el mal de cap, habitualment a la zona del front, a la zona de les temples o fins i tot a la zona del coll, a la part més alta, i especialment a primera hora del matí, quan em llevo, però també podria passar-me durant el dia, si és que la meva activitat és més diürna. I l'altra cosa important és que puc perdre mobilitat de la boca, que és molt típic. Voler menjar i dir, ups, no em cap la cullera, o no puc fer una queixalada. Per què? Perquè aquesta musculatura s'ha quedat escurçada i quan jo vull obrir la boca no puc fer-ho. Això és una de les coses principals que podem veure. Què podem fer amb aquest bruxisme? Doncs el tractament sempre és multidisciplinar. Des del punt de vista dental, podem, per exemple, utilitzar les fèrmules de descàrrega perquè ens estan protegint la dent, que no hi hagi lesió i fa que la musculatura no s'activi tant. Què més podem fer? Podem fer fisioteràpia, evidentment, i podem fer tractament d'aquesta musculatura des del treball perquè no estigui tan tensa fins a fer exercicis de relaxació, de reeducació, per trobar-la millor, per no tenir tant de dolor, per poder obrir la boca, i també podem fer, en cas que trobéssim problemes de respiració o de refluxe, treball amb otorinolaringòleg, amb digestòlegs, i fins i tot si veiem que és un problema més relacionat amb la part emocional, doncs podríem demanar consulta amb psicòlegs perquè ens ajudin. Si et trobes en algun dels casos que hem exposat, vine a la nostra clínica dental i t'ajudarem. Farem una visita conjunta i podrem veure des del teu estat dental, muscular i ajudar-te amb els nostres tractaments. Tractament de fisioteràpia, la fèrmula de descàrrega, el que necessitis.